TV, donem pas al nostre company Alejandro Faluguer, que es troba a Londres al sopar benèfic, on trobem a moltes estrelles dels contes. Endavant, Alejandro, què ens pots explicar? Bon dia des de Londres. Estem esperant a veure si surt algú. Un moment. Oh, és el Carter Oliu. Carter Oliu, Carter Oliu. Es troba bé? Bon dia, estic molt bé, m'agrada molt la meva feina, ja que és una manera de relacionar-me amb les grans estrelles. Sí, adéu. Oh, mireu quina bellesa, que és la Rinxos d'Ari, la Ventafocs. Oh, m'heu vingut a veure. Sí, sóc la més guapa del món. Ventafocs, hem escoltat que t'has canviat de casa i has deixat de la teva madrastra. Què em pots dir d'això? Sí, viu amb mi i compartim pis a la zona alta de París. Ventafocs, és veritat que tens un amic especial conegut com el gegant? Sí, som molt amics. Sí, els vaig presentar jo. Adéu. Oh, mireu, el llop i la Ai, això sí que és una exclusiva. El llop i la Caputxeta. Caputxeta, com pot ser que ara siguis tan amiga del llop? Doncs mira, coses de la vida. La vida pot donar moltes voltes. Vaig decidir no menjar-me a l'àvia perquè em vaig tornar vegetarià i menjo fruites i verdures. Adéu. Sí, jo vaig fer una poció per ajudar el llop a ser vegetarià. Només vaig necessitar pell de rata jove, polls de granota de 3 anys i pols vermells. Va ser molt fàcil. Bruixa, també he escoltat que s'ha ajudat el llevant a fer-se petit per poder casar-se amb la Ventafocs. És veritat? Això entra dintre de la meva vida personal. Aquesta pregunta no puc contestar-ho, només puc contestar que la bruixa m'ha ajudat i que som molt amics. Bé, amb aquesta declaració ens tornem la connexió als Actors Famosos TV amb la nostra companya Ariadna. Moltes gràcies a tots i fins ben aviat. Hola, bon dia. No, espera't. Bon dia des de Londres. Estem